Benvinguts. Hem volgut començar amb aquestes imatges d'Anna Corbella, que juntament amb Gerard Marín al GAES estava navegant a 30 nusos en el Gran Sud, encara lluny d'Hornos, però realment demostrant que la regata està en unes condicions de vent i meteorològiques bastant bones per tots, no? Sí, està en una travessa del Pacífic realment molt ràpida, tenen molts vents portants, vents molt bons, estan tots fent promitjos de velocitat molt alts, i aquí veiem aquestes magnífiques imatges del GAES amb aquest mar blau i aquesta sensació que donen ganes d'estar navegant allà, la veritat. Ella deia, doncs estem navegant molt bé, Hornos a la llunyania, però evidentment està més a prop encara el Neutrogena, perquè continua aquesta batalla entre el GAES i el Neutrogena per la segona posició. Més endavant està el Ximinés. Anem a veure aquesta animació en 3D que cada dia ens posa cadascú a la seva situació, a la seva posició. Una animació que ens mostra que Ximiner Pujolà ja està deixant una mica la zona d'exclusió per tal de buscar un pas per Cape Horn. Sí, ja és una maniobra d'aproximació a Cap d'Hornos. Sí. A les 9 de la nit d'avui, hora espanyola, estaran ja creuant el mític Cap. I aquí tenim a darrere la lluita que es veu aquí sempre aferrissada entre el Neutrogena i el GAES, el llindar de la zona d'exclusió, aquesta lluita amb vents del nord-oest, i després també aquesta també lluita molt semblant que estan tenint el Weird Water i el One Planet One Ocean Fermaton, amb vents de popa aquí. El One Planet One Ocean Fermaton ha fet ja més trebutxades avui, que ahir no van fer cap. I després tenim el bon vent que té el Renault Captur per sortir, per baixar de Nova Zelanda, i el bon vent que té també el Spirit of Hungary per arribar a port. Tota aquesta situació es podria resumir en una classificació que cada dia l'organització de la Barcelona World Race ens ofereix. Una classificació que mostra, primera, la distància en milles nàutiques que hi ha ara mateix entre tots els contendents. Per exemple, Ximiner Pujolà seria el líder des de fa ja dies que ho és, teòricament a 7.121,7 milles nàutiques de destí. Neutrogena i GAES ja estan a més de 1.000 milles, We Are Water i One Planet One Ocean en Fermaton a més de 3.000 milles, Renault Captur i Spirit of Hungary segurament estan fent la regata a més de 4.000 milles perquè Captur encara perdrà una mica més de distància. Per tant, és curiós veure aquest esglaonament. Sí, la veritat és un esglaonament bastant normal, amb una regata, la Volta al Món, que no arriben al Pacífic i al Cap d'Hornos, tenim aquestes distàncies, està molt estirada la flota, no? Això és una cosa molt normal, i que hi hagin mils de milles de distància entre el primer i l'últim. Fa dies que els seguidors d'aquest informatiu ens diuen què passa, no escoltem, no sentim, no veiem el Ximiner Pujolà, potser perquè estàvem molt concentrats en enfilar aquest últim waypoint molt, molt important. Doncs ells no han fet la videoconferència fins aquest matí. Això sí, Bernard Stamm ha dit que tot va fantàstic, ara l'escoltarem dient com preveuen passar per Hornos. Du vent d'ouest-sud-ouest, on a l'impression d'avoir le temps qui fait toujours ici, quoi. Pour nous, c'est le premier obstacle qu'on a depuis le Cap-Vert. Après c'est un peu une porte de sortie des mers du Sud, bien que après le Cap-Horn, on est encore dans les mers du Sud à un moment. Mais ça fait quand même, on a quand même l'impression d'être arrivé à un point de passage important qui nous permet de remonter. Après, forcément, c'est un passage un peu spécial, c'est chargé d'histoire, voilà. Et voilà, c'est un peu tout ça en même temps, quoi. Alors moi, la première fois que je suis venu là, j'ai cassé la quille juste avant le Cap Horn. Donc c'est pas un bon souvenir, quoi. Par contre, pour l'anecdote, quand j'ai cassé ma quille, j'avais un de mes préparateurs qui faisait une balade et qui était justement au Cap Horn. Et il m'a ramené le drapeau qui flottait, le drapeau chilien qui flottait sur le Cap Horn. Donc quand j'ai passé, comme moi j'étais un peu dans mes ennuis techniques, j'avais pas vu, donc il m'a ramené le drapeau, c'était sympa. Comme on a fêté Nouvel An, quoi. Les gens pensent que quand on passe le Cap Horn, on va s'arrêter de faire fonctionner le bateau alors que c'est là qu'on a le plus de boulot. On va être content quand on l'a passé. On va sûrement se raconter nos deux histoires et puis voilà, mais on va continuer notre bonhomme de chemin, je crois. Un navegant suís amb múltiples experiències en voltes al món, en vela oceànica, Santi?
Sí, sí, és la tradició suïssa en vela oceànica és molt àmplia i molt, molt bona. Tenim el Dominic Vavre, tenim també el Pierre Feldman i el Bernard Stamm és un més d'ells. Tot i que Jean Le Cam, que s'amaga sempre fent feines i tasques dins del vaixell, encara en té més. Jo crec que sí, encara té més milles navegades que Bernard Stamm, perquè Jean Le Cam realment és un autèntic monstre de la vela oceànica francesa. Anem a l'altra videoconferència. Aquesta és amb Willy García, del We Are Water. Abans el Santi ens deia, doncs el We Are Water i el One Planet One Ocean Farmathon estan fent una regata també a parelles. Doncs We Are Water, Willy García ens explicava com estan visquent aquestes últimes hores i explicava una cosa interessant sobre el tema de les trebujades que estan fent. Les darreres 48 hores heu fet unes 7 trebullades. Això és un gran esforç. Sí. Com vos sentiu? Jo diria que més, perquè vosaltres us porten algunes però no us porten totes. Ara us parlàvem amb el Bruno i jo crec que portem les últimes 1.200 milles trasluixant, perquè el vent sempre ens ve de popa i llavors hem d'anar trasluixant per quedar a la zona de vent i anar avançant cap al davant. One Planet, One Ocean and Farmathon retallant milles, Renault Captura una altra vegada navegant. Començau a sentir la pressió? One Planet ja hem vist que no només aquests últims dies, sinó fa més d'una setmana que se'ns ve tirant a sobre. Veiem que hi té unes altres condicions de vent, però poca cosa podem fer. De tota manera, per una altra banda, també va haver travessat tot un oceà com el Pacífic, que no hi hem passat mai. Doncs amb un barco a unes 200 milles, no? També, per una altra banda, això ens dona certa tranquil·litat. Ens vareu enviar un vídeo del Bruno xerrant de les pales del timó. Ens pots explicar un poc la situació? Sí, fa uns 3 dies vam picar a la nit, perquè aquestes coses sempre passen de nit, no? I passen de dia quan ho veus tot bé. Va picar alguna amb el timó es va aixecar, que té un sistema de fusible per aixecar-se, però el fusible, que hauria estat molt apretat, va arrencar un tros del casquillo i una mica del carbó, de la fibra del voltant. Llavors, el casquillo està danyat, però encara és útil, però el que és el carbó l'hem tingut a reparar i el dia següent doncs, vam poder, amb l'ajut i l'assessorament de l'equip tècnic, doncs, vam poder sanejar tota la zona del carbó i ara està funcionant perfectament bé. Willy, també vau pujar a dalt del pal. Està tot bé allà dalt? Sí, això em va tocar a mi, una visita de revisió, com si diguéssim, com la que fan al metge, i tot bé. I l'únic que, just quan estava a dalt, el pilot ens va fer una jugada que va trasluixar involuntàriament i ens hem anat de batuda, i ho vaig veure molt bé des de la platea del barco, com si diguéssim. El pobre Bruno ja sota, doncs, fent nova orquestra per arreglar-ho tot. Hola, aquí estamos en lo alto del palo del We Are Water, contemplando el océano Pacífico. Por ahí, por la proa, tiene que estar el Cabo de Hornos. Muy, muy lejos, pero bueno, vamos haciendo millas. Como veis, hoy un día soleado, raro aquí en el sur, pero muy bien, muy agradecidos y con vientos portantes. Bueno, hasta luego. Un sol radiant el que tenien al damunt el We Are Water. Els veiem aquí dalt de tot, 30 metres de l'aigua, no? Sí, realment això és una maniobra bastant habitual. Sempre aprofiten el moment en què hi ha menys vent i situacions més calmes per pujar dalt del pal. Tinguem en compte que són 30 metres més o menys, com dius tu, d'alçada i que ja doncs, les onades es multipliquen, no? Perquè sí. Això és com un pèndol que va donant voltes i realment doncs, hi ha que tenir molt bon pied magant, que diuen els francesos, per aguantar-se ben allà i poder filmar, poder parlar, poder arreglar. Vull dir, això són gent feta d'una altra pasta, realment. Hem pogut veure què ens deien des del Ximiner Pujolà, els actuals líders. També hem pogut constatar que el We Are Water és un vaixell que està fent una regata sensacional i que, tot i que el vaixell més antic de tota la regata, el One Planet, One Ocean and Farmathon, se li està costant, ells tenen molt clar quina és l'estratègia que han de seguir. Però, és clar, Santi, ara mateix hem de jutjar el que podem jutjar, que és la previsió meteorològica que espera en cada fase de les diferents regates que s'han establert a aquesta Barcelona World Race. Doncs sí, aquí tenim Cap d'Hornos, pel líder que està aquí, el Ximiner Pujolà, a 250 milles. Hem dit avui cap a les 9 de l'hora espanyola creuarà el mític Cap d'Hornos. Cap impediment meteorològic, tindrà aquest vent del suroest, flux constant perquè Jean Le Cam i Bernard Stamm atrevessin perfectament i passin a l'Atlàntic. A la propera diapositiva veurem
la situació al resta de la flota. Aquí tenim a dalt allà, el Seminari Pujolà, aquí teníem el que comentàvem, aquest descens de la zona d'exclusió, una altra vegada un altre tobogà com el que hi havia a la zona australiana, en el que entren el neutrogena en vermell i el gas centros auditivos en blau. Fixem-nos, aquest vent, aquest flux de vent del nord-oest, lluita aferrissada, continua en la mateixa situació que la que hi havia ahir, amb una miqueta sempre més de vent sembla que té el neutrogena. D'altres maneres aquesta situació canviarà perquè a mesura que vagin baixant cap a Hornos el sistema ja no anirà mantenint-se de la mateixa manera que s'estava mantenint ara. Per què? Perquè bàsicament ja hi ha un anticicló, que ja que veieu allà dalt, aquest centre d'altres pressions baixarà, té tendència a baixar i probablement s'interposi amb el rumb dels dos vaixells. En la següent imatge veurem la situació del Weirwater i del One Planet One Ocean Farmaton. El que comentàvem abans, el Weirwater ha fet dues trebutxades més, són ja nou a la nostra comptabilitat, a la comptabilitat de Willy Garcia potser en són més, probablement sigui així perquè nosaltres en el tracker no les veiem totes. D'altres maneres, en aquest ritme de trebutxades s'ha afegit també el One Planet One Ocean Farmaton, que des de feia dos dies que feia un rumb totalment rectilini. Aquests dos vaixells estan trebutxant i estan lluitant amb la zona d'exclusió que ara se'ls remunta una miqueta. De cara a la següent diapositiva veurem la situació a Nova Zelanda, que tenim aquí el Renault Captur, podeu passar aquesta anterior, el Renault Captur, que està sortint també amb un bon flux de vent del nord per reintegrar-se el més ràpid possible a la regata cap al sud, i el Spirit of Hungary, que està tenint molt bon vent del sud per arribar amb vents portants al sud de Nova Zelanda a reparar veles. A la segona imatge veurem unes imatges molt interessants i molt curioses, que aquí tenim, això és Sud-amèrica, aquí tenim Cap d'Hornos, aquesta X de color vermell és la posició del Seminari Pujolà i aquesta X d'aquí és la posició del neutrogena i del gas centros auditivos. Aquest codi de color són el vent, això és el vent. Són unes imatges d'una web que és Nature Earth, que integra tots els models numèrics de vent i fa aquesta visualització en colors i fletxes de la força del vent. Aquí tenim la situació, aquest vent que comentàvem, aquest flux de vents del sud-oest que acompanya el Seminari Pujolà i aquest flux de vents del nord-oest que acompanya el Seminari Pujolà, el neutrogena i el gas centros auditivos. Una imatge molt interessant que es pot veure a la web Nature Earth. Gràcies, Santi. Mentre Santi torna aquí a la taula, el que jo diria és que és important saber si les previsions que es van fer quan, jo recordo, el dia 30-31 estàvem parlant amb tots els skippers, aquesta mena de desig de superar el rècord de dies de l'anterior Barcelona World Race va camí de complir-se, o això ara amb l'Atlàntic amunt és imprevisible? Deixaria les coses una miqueta, ja estàs veient com estan en la regata, no? Que les avaries compten, que les aturades tècniques compten. Hi ha una situació també una mica normal, el líder està molt tranquil, el líder no apretarà ara, el líder anirà gestionant la seva avantatge. Queda molt Atlàntic per dalt, la regata està portant un ritme molt alt. Tinguem en compte que per fer comparances a l'anterior edició és molt difícil de fer-les, perquè l'anterior edició, com ja sabíem, la regata passava per l'estret de Cook, sí. Al passar per sud de Nova Zelanda s'han estalviat també més de 1.000 milles. Tot això fa que sigui d'hora per donar previsions. Esperem el remuntada de l'Atlàntic, que també serà una remuntada complicada, amb vent en contra i una situació difícil amb els vaixells ja amb el material bastant desgastat, amb els navegants esgotats. Ara ve la part de la regata més psicològica, més de gestió, més d'anar comptant les milles que queden i anar mirant cada grillet del barco, perquè realment quan demà, Santi, tornem des d'aquí, des del Portal de la Pau, Seminari Pujolà segurament ja està remuntant amunt l'Atlàntic. En els altres encara els hi quedarà una mica per passar aquest Hornos. Per tant, cada dia segueixin l'informatiu que des d'aquí fem en català, castellà, anglès i francès. Gràcies per l'atenció. Adéu-siau.